Bona nit. L'atur a Terrassa baixa de les 19.000 persones sense feina i se situa a nivells d'octubre de 2009. A finals de febrer hi havia a la ciutat 134 aturats menys que al gener. Això és un 0,7% de baixada, són 7 dècimes. La taxa d'atur a Terrassa ara és del 18%. Al conjunt de la comarca l'atur baixa i ara mateix és del 15,58%. Ampliem detalls. Abans, però, ens interessa saber el sumari el més destacat del dia. Setmana de protestes per una educació pública de qualitat. Secundària i universitat faran vaga dijous contra el sistema de graus 3+2. També s'ha convocat una concentració el 6 de març contra el tancament de 6 línies de P3. Professionals del Consorci Sanitari posen en marxa una unitat de salut integrativa. Metgesses i infermeres de forma voluntària i ofereixen teràpies alternatives a pacients d'oncologia o pal·liatius. El Club Natació Terrassa suma dues medalles al Campionat d'Espanya Júnior i Infantil. Jordi Pérez es va penjar el bronze als 200 metres estils infantil i Marta San José la plata als 200 braça infantil. El CAET estrena Lampedusa a la Sala Maria Plans. Es tracta d'una obra sobre la immigració a la Mediterrània, dirigida per Eloi Falguera i produïda per la companyia Punt i Seguit. Avui s'han conegut les dades de l'atur del passat mes de febrer. En el cas concret de la nostra ciutat, i al igual que en el conjunt de Catalunya, la desocupació ha baixat de les 19.000 persones sense feina i se situa a nivells d'octubre de 2009. L'atur a Terrassa baixa de les 19.000 persones sense feina i es situa a nivells d'octubre de 2009. A 29 de febrer hi havia a la ciutat 18.884 aturats. Són 134 menys que al gener, un 0,7% de baixada. En comparació amb el febrer del 2015, el col·lectiu de desocupats ha baixat en 2.264 persones, un 10,7%. La taxa d'atur a Terrassa és ara del 18,03%. Al conjunt de la comarca, l'atur baixa en 535 persones al febrer, un 0,8%. El mes es tanca amb 66.093 persones sense feina. En els darrers 12 mesos, la desocupació ha baixat un 11,7%, 8.797 persones. La taxa d'atur comarcal és del 15,58%. A Sabadell l'atur baixa en 205 persones i no arriba a les 16.000. Són gairebé 3.000 aturats menys que Terrassa i una taxa un 1,5% inferior. La taxa més alta la té Badia, que supera el 23%, seguida de Rellinars i Terrassa amb un 18%. A la part baixa, Matadepera amb un 6% i Sant Cugat amb un 8,5%. Precisament Sant Cugat apareix en un informe de l'Institut Nacional d'Estadística com el tercer municipi de l'Estat amb la renda familiar més alta i també el tercer amb l'atur més baix. L'estudi, que analitza 109 ciutats espanyoles, situa Cerdanyola en la posició 14 en renda mitjana i la 17 en taxa d'atur més baixa. Sabadell i Terrassa apareixen en les posicions 36 i 38 en renda i 50 i 67 en atur, mentre que Rubí surt en la posició 55 en atur i 68 en renda mitjana. Setmana de protestes d'estudiants i de pares per una educació pública de qualitat. Secundària i universitat faran la vaga demà per protestar contra el sistema de graus 3+2. A Terrassa, la comunitat educativa ha convocat una concentració per diumenge contra el tancament de 6 línies de P3. Des de la CUP donen suport a les dues mobilitzacions. Setmana reivindicativa en el món educatiu. Els estudiants de secundària i universitaris estan cridats a la vaga aquest dijous per protestar contra la nova reforma del sistema universitari amb el sistema de graus 3+2. L'Assemblea d'Estudiants de Terrassa i el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans denuncien que el nou model posa la universitat en mans de l'empresa, elimina els graus menys productius o competitius, com les branques socials i humanístiques, encareix les taxes i perjudica la democràcia interna. Per tot això, a Terrassa han convocat una manifestació que sortirà a 2:15 del matí des de la plaça del Progrés i que arribarà fins a la Renfe per desplaçar-se a Barcelona i unir-se als actes de protesta previstos a la capital catalana. Des de l'AET i el CPC ens posicionem en contra d'aquestes reformes i mesures i volem fer una crida a tots els estudiants de Terrassa i de Catalunya. Volem fer una crida a tot estudiant que s'hagi cansat de pagar en accés per aprendre, a sortir més preparat al món laboral. I això ja no es queda aquí. Fem una crida a les classes populars, perquè ni nosaltres, ni vosaltres, ni els vostres fills i filles es mereixen una educació
que valgui la hipoteca de la casa. D'altra banda, la comunitat educativa de Terrassa ha convocat una concentració el proper diumenge 6 de març a les 12 del migdia al Parc dels Catalans per protestar per l'anunci de tancament de 6 línies de P3 a la ciutat. El que es pot aprofitar aquest moment és per esponjar el que són les classes, reduir ràtios i donar més qualitat a l'ensenyament públic. No pot ser que s'inverteixi en escoles concertades i que per la pública el que es faci és anar tancant. I sempre en la mateixa tàctica, just abans de les prescripcions, s'estigmatitza l'escola pública, s'estigmatitza escoles determinades. Des de la CUP donen suport a les dues mobilitzacions i recorden que en el darrer ple van denunciar la segregació entre l'escola pública i la concertada a la ciutat. A la sessió, els copaires van demanar baixar les ràtios, la integració de la concertada en el sistema públic o en el privat, en aquest cas perdent les subvencions, i no anticipar el tancament de línies abans del període de preinscripció. Si nosaltres no contemplem la tancada de la línia de P3 a la preinscripció, els pares i les mares podran anar a matricular els fills, però si la contemplem ja no podran anar a matricular els seus fills en aquella escola. També van instar al debat sobre la ILP al Parlament amb 100.000 signatures de moment per acabar amb la perspectiva mercantilista de l'educació i apostar per una visió horitzontal i no segregadora. Terrassa en Comú acusa l'equip de govern de mentir per segona vegada al ple municipal. En aquesta ocasió, la formació es refereix a la pregunta que van fer a la sessió de febrer, dijous passat, sobre la gerència del parc audiovisual. Terrassa en Comú, a través de Xavi Martínez, va demanar si estava previst fer un canvi de gerent al Parc Audiovisual de Catalunya, si seria una persona externa i, en aquest cas, si no existeix ningú de la plantilla municipal que pugui assumir aquesta responsabilitat. La resposta la va donar el tinent d'alcalde Amadeu Aguado, també president del Consell d'Administració del Parc. Va dir que no se sabia qui seria i que s'havia de fer un concurs públic amb totes les garanties. Des de Terrassa en Comú asseguren que això és fals perquè just el dia abans del ple l'actual gerent va presentar la persona que la substituirà, tant a diversos treballadors com a responsables d'empreses del parc audiovisual. Per aquest motiu asseguren que és impossible que Aguado no en tingués coneixement quan va donar la seva resposta al ple. A més, afirmen que la tria s'ha fet a dit sense convocatòria pública. Aquests dies al portal de Sant Roc s'estan fent proves amb una nova tècnica per evitar que les arrels dels arbres aixequin les voreres. La idea és ampliar l'espai de l'arbre i tapar amb un formigó porós. Si els resultats són positius, més endavant s'aplicarà a la resta d'arbres de la banda nord del carrer. Proven una nova tècnica per evitar el creixement de les arrels dels arbres cap a la superfície i que aixequi les voreres. El personal del Servei de Gestió de l'Espai Públic hi treballa aquests dies al portal de Sant Roc. L'experiència s'ha iniciat amb un exemplar de lledoner, el que s'ampliarà l'espai de l'escocell i es taparà amb un formigó porós. Si els resultats són els esperats, més endavant s'aplicarà la resta d'arbres de la banda nord del carrer. Amb la nova tècnica, una vegada s'aixeca el paviment existent, la mida de les arrels és la que determina quan s'ha de retallar i també les dimensions del nou escocell. A més, el fet de tapar l'escocell amb formigó porós permetrà una major arribada d'oxigen i aigua a les arrels. L'ampliació de l'espai de contacte amb l'aire i la utilització de materials més transpirables minimitzarà el creixement de les arrels cap a la superfície i disminuirà els desperfectes en la via pública. Es tracta del mateix mètode que es va utilitzar en la plantació dels nous arbres del carrer Provença, on s'han obtingut bons resultats. Ara, però, s'aplicarà a arbres ja plantats i que tenen grans dimensions. Les feines s'han programat fins divendres per evitar que l'obra alteri l'elevada activitat comercial de la zona durant el cap de setmana. A partir d'ara, la informació i documentació pública de l'Ajuntament serà accessible des d'un sol portal. El nou web es divideix en tres seccions: transparència, participació i open data. En els propers mesos, el portal incorporarà altres informacions del consistori que puguin interessar a la ciutadania. Des d'ara, la informació i documentació pública de l'Ajuntament serà accessible des d'un sol portal, governobert.terrassa.cat. El nou web agrupa la informació en tres apartats: transparència, participació i open data. A transparència hi ha tot el que qualsevol administració ha de posar per llei a disposició pública, com la informació institucional, patrimonial i econòmica, l'acció de govern, la destinació dels pressupostos per àrees i anys, els comptes de resultats de l'Ajuntament o la destinació de les subvencions, entre d'altres. A participació ciutadana hi surten els espais estables on els terrassencs poden dir-hi la seva, com els consells de districte, els consells sectorials i les taules de capacitats diverses i accessibilitat i d'igualtat.
També els processos de participació ciutadana que l'Ajuntament té oberts ara i una zona d'entitats amb un directori, els passos per crear-ne una de nova o demanar subvencions i l'oferta formativa per a entitats. Finalment, Open Data inclou tot un catàleg de dades públiques sobre la vida econòmica, social, esportiva i cultural, incloses un bon nombre d'estadístiques sobre habitatge, demografia, cartografia o equipaments, entre d'altres temes. En els propers mesos, el portal del Govern Obert Terrassa incorporarà altres informacions a l'Ajuntament que puguin interessar la ciutadania. Terrassa podria tenir un nou jutjat, així ho ha explicat el nou conseller de Justícia, Carles Mundó, a l'entrevista de la xarxa d'aquest dimecres al matí. El conseller ha reclamat al govern de l'Estat que obri nous jutjats a Catalunya. Com a més urgents, ha demanat la sol·licitud de nou òrgans judicials nous. Majoritàriament, val a dir, tots són jutjats de família, que és on més acumulació d'assumptes hi ha, que això no vol dir que en altres ordres també no hi hagi alguna dificultat, però on més n'hi ha és en l'àmbit de família. N'hem demanat, deia, a Sabadell, en concret dos nous jutjats a Sabadell, un a Terrassa, n'hem demanat un per Girona, i ara no recordaré el detall, diguem-ne, de tots, però hi ha fins a nou òrgans judicials nous que, tan bon punt el govern de l'Estat, el Ministeri de Justícia, acordi assignar-los, els posarem en funcionament perquè tenim la previsió dels recursos materials i humans que la Generalitat ha de posar en aquests jutjats a punt. Més de la meitat dels pacients que pateixen un càncer o cures pal·liatives utilitzen teràpies naturals. Davant aquesta xifra, metgesses i infermeres de l'Hospital de Terrassa han decidit oferir des d'inicis d'any un servei que inclou algunes d'aquestes teràpies. Una iniciativa pionera a Catalunya que es fa, però, de forma desinteressada. Les teràpies naturals alternatives o complementàries conviuen amb la medicina convencional al Consorci Sanitari de Terrassa. Des del gener està en funcionament la Unitat de Salut Integrativa, una iniciativa pionera dins del sistema de salut català que s'ha posat en marxa gràcies a la implicació de 7 professionals de l'hospital que s'encarreguen d'aplicar aquestes tècniques de forma voluntària i fora d'hores de feina. De moment s'ofereix nutrició, mindfulness, teràpies energètiques, polaritat i harmonització i acupuntura. Totes elles tenen evidència científica demostrada, una altra de les condicions que va posar l'hospital per començar a oferir-les. Aquí ho estem oferint com a teràpies de suport, precisament, als tractaments convencionals. Un suport a nivell de salut, d'efectes secundaris dels tractaments convencionals com la quimioteràpia o la radioteràpia, i a més un acompanyament durant la malaltia en aquells pacients que ho vulguin i que ja tenen la necessitat, perquè entre un 30 i alguns estudis diuen que un 60% dels pacients ja estan utilitzant les teràpies. I encara que de moment siguin pocs pacients, però poder demostrar que realment totes aquestes teràpies ajuden en aquestes persones, doncs val la pena de començar de moment d'aquesta manera. Des del gener, la unitat ha visitat 5 pacients, totes elles dones, que pateixen o han superat un càncer de mama o de colon. Arriben derivades d'oncologia o pal·liatius. És el cas de la Carme Piera. És una mica com l'educació, no? Si pares i mestres anem a l'hora, els nanos van millor. Doncs jo crec que amb el cos deu ser el mateix. Si el que és medicina, el que és psicologia, el que és esperit i el que són energies va tot a l'hora, doncs s'aprofita molt més les sinergies i ha d'anar bé per força. Per arribar a l'obertura de la consulta, el camí ha estat llarg. El 2006 es va fer un primer estudi amb dones que havien patit un càncer de mama i es va demostrar que amb l'harmonització energètica disminuïa la fatiga, l'ansietat i la depressió. El Comitè de Salut Integrativa també recollirà les seves dades. Els pacients rebran 6 sessions en 3 mesos. Al final d'aquest període se sabrà quines millores experimenten. La llibreria La Temerària del carrer de la Unió ha acollit aquest dimarts la presentació del llibre titulat El mito legal de la ciutat compacta. El seu autor és el terrassenc Joan Amenós, catedràtic de Dret Administratiu i Dret Electoral de la Universitat Autònoma de Barcelona. Es tracta d'un seguit de reflexions a propòsit de l'urbanisme, com ara els avantatges i inconvenients de les ciutats compactes i de les disperses. En la presentació del llibre també ha estat Daniel Rico, que és professor d'Història de l'Art i Patrimoni Històric de la Universitat de Barcelona.
També us expliquem que el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional ha organitzat aquest dimarts la segona i última sessió informativa sobre la crisi de les persones refugiades. L'objectiu és donar a conèixer el context de la crisi i les conseqüències que se n'han derivat i explicar com es gestionaria l'acollida a Catalunya en el cas que finalment arribin refugiats i refugiades al nostre país. La Masia Freixa ha tornat a acollir aquesta segona sessió. En el transcurs de la mateixa, la xerrada, la primera, s'ha analitzat la gestió de l'asil a Espanya i a Catalunya a càrrec de Susana Nicolás, coordinadora de programes socials de la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat. També s'ha parlat del paper de la Creu Roja en la gestió dels refugiats i la perspectiva de Terrassa amb el paper de la ciutadania i el voluntariat. Aquesta xerrada ha anat a càrrec de Gerard Català, advocat del Servei d'Atenció a Refugiats i Immigrants de Creu Roja de Barcelona. Obrim els esports parlant de natació. El Club Natació Terrassa ha sumat dues medalles al Campionat d'Espanya Júnior i Infantil celebrat a les seves instal·lacions. Jordi Pérez es va penjar el bronze als 200 metres estils infantil, un metall que se suma a la plata aconseguida per Marta San José als 200 braça infantil. El Natació ha totalitzat 17 places de finalista. El Club Natació Terrassa s'ha penjat un total de dues medalles al Campionat d'Espanya Júnior Infantil de Natació que ha finalitzat aquest dimarts a les instal·lacions de l'àrea olímpica. A la plata aconseguida per Marta San José als 200 metres de braça infantil del cap de setmana, s'ha d'afegir el bronze que va sumar dilluns Jordi Pérez als 200 metres estils infantil. A la quarta i última jornada disputada ahir, la delegació garenca no ha pujat al podi, però s'ha quedat a les portes en assolir quatre places de finalista. Qui més a prop ho ha tingut ha estat David Benítez, quart als 100 braça júnior. Maria Buc ha estat setena als 200 papallona júnior, mentre que les altres dues places de finalista ha arribat en les proves de relleu. El quartet dels 4 per 100 metres estils infantil masculí ha ocupat la sisena posició, mentre que el femení dels 4 per 100 estils júniors s'ha classificat en setè lloc. El Club Natació Terrassa fa un balanç positiu per l'organització de l'esdeveniment i posa nota alta als seus nedadors des de la vessant esportiva, atès l'alt nivell dels participants. Hem fet allò, tirs al pal, que es diu, quartes posicions, cinquenes, sisenes posicions. Al final, les medalles guanyar o no guanyar-ne depèn també dels rivals. I un ha de mirar també la seva millora personal. El resultat en global penso que no és dolent, al contrari, és bo. És un campionat, com he pogut veure, molt complicat. És un campionat amb un nivell altíssim que ens posa just en el lloc on estem i que en aquest aspecte està molt bé perquè el que volem és créixer. A partir d'aquí hem de treballar, hem de seguir lluitant cada dia per ser millors i per poder-nos acostar una miqueta el que ara està seguint la natació espanyola. Hi ha hagut un ambient espectacular, pensant que només seria dissabte, diumenge, però els pares han complert des de dissabte fins a dimarts, les grades bueno, plenes fins a no hi cabre ningú més, i bueno, una valoració molt positiva. Un total de 774 nedadors procedents de 181 clubs han participat en aquest campionat. Alguns d'ells tenen pràcticament assegurada la seva participació als Jocs Olímpics de Tòquio 2020. No sortim de l'aigua, us parlem de waterpolo femení. La selecció espanyola femenina ha guanyat Grècia per 13-9 aquest dimarts a Sabadell. Un gol de la waterpolista del Club Natació Terrassa, Paula Leitón, ha donat la victòria al combinat de Miki Oca, que es col·loca ara líder del grup a la Lliga Mundial abans d'afrontar el preolímpic d'Holanda de finals d'aquest mes. La selecció espanyola femenina de waterpolo ha derrotat aquest dimarts Grècia per 13-9. En partit de la Lliga Mundial disputat a les instal·lacions de Can Llong del Club Natació Sabadell. Un triomf molt important per al combinat que dirigeix Miki Oca, que es col·loca líder del seu grup. La waterpolista del Club Natació Terrassa, Paula Leitón, ha contribuït a la victòria d'Espanya amb un gol. La boia agarenca ha estat l'autora del 2-0. Tot i aquest primer avantatge, Grècia ha reaccionat i ha empatat al final del primer quart. Un parcial de 5-0 de l'equip espanyol a l'inici del segon període semblava que sentenciaria el partit, però la selecció grega ha retallat distàncies, arribant-se al descans amb 8-5. Grècia ha començat molt fort al tercer quart, empatant a 8, però dos gols de Roser Tarragó han permès a Espanya mantenir-se amb avantatge en el marcador.
El combinat d'oca ha mostrat la seva millor versió en els últims 8 minuts i amb un parcial de 3-0 ha sentenciat el partit. Grecia siempre va a ser un partido muy disputado, por lo tanto estamos muy contentos porque hemos podido llevarnos el partido. Porque es un equipo que juega muy bien y tiene mucho aguante, no se va del partido en ningún momento, aunque consigas hacer un agujero, ellas mantienen la compostura y siguen jugando bien, con una defensa muy sólida, una muy buena zona. Y luego en ataque tienen buenas lanzadoras y una buena boya, con lo cual es un equipo muy complicado. Leyton, cada cop amb major protagonisme dins la selecció, es mostrava satisfeta per la seva actuació en aquest partit. Un gol. La veritat és que sempre ha sigut un somni per mi anar amb l'Espanyola, llavors jugar cada partit per mi és enorme, o sigui, és lo millor. Que haig de créixer, haig de seguir creixent i res més. Les properes setmanes la selecció espanyola femenina continuarà la seva posta a punt de cara al preolímpic d'Holanda de final de març, on es jugarà la classificació per a Rio de Janeiro. I ara en vol. En vol Terrassa i el Sabadell empataven a 25 gols en la lluita per l'ascens. Tot i manar en el marcador gran part del partit, el conjunt agrenc no va poder aconseguir desfer-se d'un rival en la lluita per pujar de categoria. Els agrencs són ara segons, amb els mateixos 29 punts que el líder, el Sant Boi. L'Embol Terrassa va empatar 25 al derbi comarcal disputat diumenge al pavelló de Can Jofresa davant el Sabadell en el partit més atractiu de la 19a jornada. Els visitants, que portaven 6 victòries consecutives, es mantenen en la quarta posició, mentre que el punt sumat per l'equip de Jordi Valdivia li permet coliderar la classificació amb els mateixos 29 punts que el Sant Boi. El partit va començar amb un ritme molt alt amb un Terrassa fent un gran treball defensiu. De fet, el Sabadell només va anotar 7 gols en el primer quart d'hora, però l'atac agarenc tampoc era gens fluid i al minut 15 el tanteig era de 9-7. Les alternatives fins al descans van ser constants, amb avantatges mínimes per a un i altre equip, però els de Valdivia aconseguirien mantenir un coixí de 2 gols 15-13 al pas pels vestuaris. A la segona part, els agarencs van sortir més endollats en atac i van aconseguir una renda de 4 gols, però un parcial 2-5 dels visitants va tornar a equilibrar el partit. Amb empat a 25 en el darrer minut, la victòria es podia haver decantat cap a un o altre equip. De fet, una aturada de Mateo Navarro va impedir que el Sabadell es col·loqués amb avantatge i en la darrera possessió, l'Embol Terrassa no va tenir suficient temps per organitzar l'últim atac del partit. Els agarencs visiten dissabte el CUE al Cardedeu amb l'objectiu de recuperar de nou el lideratge en solitari de la Lliga. Cara i creu per als equips de rugbi dels Carboners. El primer equip masculí, el primer classificat de la segona catalana, va aconseguir una treballada victòria davant del seu més immediat perseguidor, l'Osona, per 14-12. L'equip femení, en canvi, va rebre un sever correctiu al camp del líder de segona de la Copa Catalana, el Reus Deportiu, amb qui va perdre per 92-0. No hi va haver color, doncs, en un partit de clar domini local i més tenint en compte que el quadre agarenc només comptava amb 14 jugadores disponibles. La primera part, que va finalitzar amb 41-0, ja deixava clar a les carboneres que no hi havia cap opció de poder competir en aquest partit. A la segona meitat, a més, les groc i negres van patir la lesió de 2 jugadores que les debilitaven davant del joc físic de les reusenques. La immigració a la Mediterrània omplirà la Sala Maria Plans aquest cap de setmana amb l'obra Lampedusa. Està dirigida per Eloi Falguera i produïda per la companyia Punt i Seguit. Com a activitat paral·lela a la funció, la companyia oferirà un tast de l'obra i una xerrada a la llibreria La Temerària aquest dijous a les 7 de la tarda. Espanyols, grecs, italians, romanesos, nord-africans, sud-americans, som l'enemic, l'objectiu de totes les mirades furibundes. A nosaltres ens poden escridassar. Som els blancs de totes les burles. La immigració que arriba a través de la Mediterrània omplirà la Sala Maria Plans aquest cap de setmana. El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa estrena Lampedusa, dirigida per Eloi Falguera i produïda per la companyia Punt i Seguit, formació terrassenca de teatre emergent. El muntatge tracta una problemàtica ben present a Europa, com el Mediterrani s'està convertint en un cementiri. En aquest cas, des de 2 punts de vista diferents, el del natiu i el de l'immigrant. Nosaltres ens n'adonem perquè ens mirem a nosaltres mateixos, perquè on n'hi ha més, però són els països del voltant, països molt pobres, que estan assumint gent que no poden ni amb els seus i n'estan assumint milers i milions de persones. Llavors te'n vas adonant que estan passant coses que tu no sabies i com ho estan portant els governs i els polítics, no?, d'alguna manera, i que
la premsa a vegades també només posa el focus en allò que li interessa més en aquell moment. L'acció ens explica la situació de l'Estefano i la seva família, pescadors de l'illa italiana de Lampedusa, que ara es dediquen a rescatar immigrants. L'altra història ens porta a Leeds, Gran Bretanya, on la Denise, filla d'una immigrant espanyola, es guanya el sou cobrant deutes a petits morosos. Punt i seguit ha triat aquest text per reflexionar sobre els estereotips creats a l'entorn de la immigració, fruit de la desconeixença. L'obra mostra la integració dels nouvinguts amb actors terrassencs nascuts a la ciutat i dos senegalesos, un dels quals, Saliu Diata, va viure l'experiència de travessar l'estret en una pastera. Hablar sobre de una passada de mi vida, porque para llegar aquí yo llego con el cayuco, ¿sabe? Entonces tengo experiencia del mar. Què passa, la mort, la gent que se perd dentro, jo la vi. Com a activitat paral·lela a la funció, la companyia oferirà un tast de l'obra i una xerrada a la llibreria La Temerària aquest dijous a les 7 de la tarda. Sempre seva. Els grups musicals terrassencs Doctor Prats i Àlvar Cox participaran en el Clownia Festival, que se celebrarà del 23 al 25 de juny a Sant Joan de les Abadesses. Charango, organitzador de Clownia, continuen apostant en la tercera edició del certamen pel creixement i la consolidació del seu particular model de festival. Un any més aposta per les propostes musicals nacionals i internacionals, les consagrades i fins i tot les que el grup vol prescriure. També per aquelles propostes diurnes relacionades amb el circ i el teatre que reflexiona en el pensament crític. Enguany, el Clownia suma un dia més a la seva programació, dijous 23 de juny. Programa tant a Sant Joan de les Abadesses en gratuït com a dins del recinte del festival. El públic podrà gaudir dels grups de l'any com Itaca Band o Animal, al costat d'apostes com els bascos Vendetta i els japonesos Text and Sunflower Seed, que actuaran amb d'altres d'emergents com els agarencs Doctor Prats o Àlvar Cox. Fins al 10 de març hi ha de temps encara per visitar una de les exposicions més esperades d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Ens referim a la mostra col·lectiva que enguany ha estat dedicada al color. En aquesta exposició, cada participant pintor ha triat un color a l'atzar a l'hora de comprar la tela i ha pintat el quadre amb la gamma del color escollit. Tot un repte, sens dubte. L'exposició col·lectiva de l'entitat ocupa les dues sales d'Amics de les Arts, tant la d'actes com la d'exposicions. Amb imatges de col·lectiva d'Amics de les Arts, tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Que vagi bé, bona nit. Bona nit.